A Catalunya avancem cap a una energia més neta i accessible per a tothom. Treballem per un futur on l'energia sigui renovable, econòmica i de proximitat, allunyant-nos dels monopolis energètics. Fa 2 anys vam presentar el Decret d'Acceleració del Desplegament de les Energies Renovables Distribuïdes i Participades, que marcaria un abans i un després. Aquest decret va permetre fomentar l'autoconsum d'energies renovables, simplificar els tràmits administratius i vetllar per la responsabilitat ambiental dels projectes. A aquest decret en seguirien d'altres. Però no ens limitem a les lleis. Des del govern, impulsem eines per a la revolució de les energies renovables. Hem presentat la ProEncat, el full de ruta per aconseguir que el 2050 hi hagi 62.000 megawatts d'energia renovable aprovada. Hem creat la taula de diàleg social de les energies renovables per assegurar que el 2030 almenys la meitat de les necessitats energètiques provinguin de fonts renovables. Treballem per aprovar el Pla Territorial Sectorial, la planificació de la infraestructura energètica de Catalunya. Hem desplegat la xarxa d'oficines comarcals per la transició energètica per acompanyar personalment els projectes a cada comarca. Hem presentat el Pla de Biogàs 2023-2030, amb la creació de 90 plantes de generació de biogàs. I finalment, l'Energètica, l'empresa pública d'energia renovable de Catalunya, ja és una realitat. Comença a subministrar energia renovable, pública, econòmica i per a tothom. Els resultats d'aquestes eines són ja palpables. Avui, 91.623 llars i edificis ja produeixen la seva pròpia energia renovable i preveiem arribar a 100.000 abans de finalitzar l'any, equiparable a la potència d'una central nuclear. En 2 anys, aquest govern ha autoritzat més de 1.500 megawatts, en comparació amb els escassos 9 megawatts aprovats en 10 anys. L'objectiu és aconseguir 3.000 megawatts abans de finalitzar l'actual legislatura. Com a govern, hem establert línies d'ajuts per facilitar la participació de tothom en la transició energètica. Estem construint el futur energètic de Catalunya, un futur sostenible, net i amb oportunitats per a tothom. La revolució de les renovables ja és una realitat. Generalitat de Catalunya, per la sostenibilitat, sempre endavant.